No ha començat malament el partit per l'ADT Torreforta a casa i contra l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, i és que els locals, els de Rafa Padín, han tancat el primer període amb dos punts de marge, 16-14. A partir d'aquí, els visitants sempre han dominat el marcador, en algun moment igualtat a l'electrònic, però amb avantatges que han arribat a ser favorables a la S de fins a 12 punts. Parlem de la segona jornada, és a dir, hi ha marge de reacció de la fase per la permanència a Copa Catalunya. Són lliguetes de 4 participants, els cuers descendiran, els penúltims disputaran un play-out i els primers i segons se salvaran de manera directa. Ara per ara, l'ADT Torreforta és cuer amb 0 victòries, 2 derrotes, un triomf per sota de l'Almeda, que faria play-out, i del Sant Josep, segon, l'únic invicte, és el mateix AS que ha sumat avui al casal de Riuclar. Com dèiem, més enllà d'aquest primer període, els avantatges que han caigut del cantó del rival, 11-15, 11-18 i 15-16. Tot i els esforços ofensius de Pape Bucar, amb 17 punts i màxim anotador de la tarda per tots dos cantons, ha estat un dia irregular pels de Ponent. Dos jugadors més, per cert, han assolit dobles dígits anotadors. Han sigut Selim Güelle i Abdelghani Jade. El ADT Torreforta, irregular, com dèiem, i amb percentatges de tirs de 3 molt baixos. Ha anat molt poc a la línia de tirs lliures i ha assolit tan sols 4 triples de 23 intents. Caldria buscar la victòria la setmana vinent a la pista d'un Sant Josep que, com dèiem, signa una victòria i una derrota. Serà el punt final a la primera volta d'aquesta fase per la permanència a Copa Catalunya, el que és la màxima divisió del bàsquet masculí català.